ens anomena que s'ha creat el bloc i ja podem començar a utilitzar-lo. De fet, un cop entrem ja en aquesta part, aquí ens demana que posem la primera notícia. Però això encara no ens interessa. Això ho veurem en un altre tutorial més endavant. El primer que farem serà configurar el nostre bloc. Per tant, anirem a la pestanya aquesta, configuració, i aquí tenim un lloc on podem canviar el títol del meu bloc. Per tant, jo potser puc canviar aquí i posaré les meves inicials i prou, o posaré, puc fer una descripció del meu blog, de què va, i això en principi en aquest cas és suficient. Hem de desar les preferències que hem canviat. Això a l'apartat bàsic. L'apartat editorial. Em torna a aparèixer aquí l'adreça del blog. Aquesta adreça jo la podria tornar a canviar, en aquest cas no ens interessa gens. Per tant, aquí no hi toquem res. A formatació, jo puc definir característiques que després es veuran en el blog. Com per exemple, quantes notícies vull que apareguin a la pàgina principal. En aquest cas, a mi, per exemple, m'interessa que apareguin totes les notícies que vagi penjant, per tant, posaré un valor alt, en aquest cas 30, per exemple. Em deixa posar fins a un màxim de 500 a la pàgina principal, per tant, difícilment ho acabarem. El format de capçalera de la data, dimecres 18 de febrer, tenim aquí diverses formatacions de dates, etc. Tot això podem modificar l'idioma també, en aquest cas m'interessa el català, d'acord? I com que hem modificat alguna cosa, tornem a desar les preferències. És important aquest següent pas a comentaris, perquè això ens permetrà la interactivitat del nostre blog. En aquest cas, el que hem de, o una de les opcions que ens interessa és que els usuaris del nostre blog, els visitants del nostre blog, puguin posar-hi comentaris. Per tant, jo canviaré, en vez d'usuaris registrats, posaré que qualsevol usuari pot fer un comentari. Aquests comentaris sempre posteriors poden modificar si són ofensius, però en principi permetrem que qualsevol persona faci un comentari. I com ja estem habituats a utilitzar algun blog, cada comentari que fem el signarem amb el nostre nom i cognoms, perquè qui el llegeixi sàpiga qui l'ha escrit. La resta de característiques, en principi, els podem deixar. Es poden enviar aquests missatges que la gent escrigui, ens poden arribar al nostre correu, però això no cal perquè un cop entrem al blog ja els veurem sempre allà. I com sempre hem de fer, desar les preferències. Hi ha altres característiques, però en principi, amb aquestes que hem tocat a partir d'ara, o fins ara, ja n'hi ha prou. I en quant a format, podem modificar com veurem nosaltres el nostre blog, què hi veurem aquí. Una de les coses que podem afegir i que ens interessarà afegir-hi és altres pàgines web o altres blogs de companys o, en aquest cas, el de ses matemàtiques. I llavors entrem aquí a afegir un gadget i busquem el que diu llista d'enllaços i l'afegim. Ens apareix
que hem d'escriure un títol. Aquest títol hi posarem webs d'interès, per exemple. Podem demanar que ens ordeni o no ens ordeni els diferents blocs que hi posem o pàgines web que ens interessin. I en aquest cas jo voldré enllaçar amb el correu, amb el blog que ja està muntat de les matemàtiques. Aquí hi posaré el nom que vull que aparegui a l'índex i afegim un enllaç. Com veieu, aquí ens apareix. Desem. Això ho podem repetir tantes vegades com vulguem, amb tantes pàgines com ens interessi. I un cop tenim tot això, desem els canvis que hem fet. Quan ens diu que els canvis s'han desat, anem a observar el bloc. En el bloc hi veurem el títol inicial, el comentari que hem fet del títol, i veurem aquest gadget que hem afegit, que és l'enllaç amb el bloc de les matemàtiques. Jo un cop entrant aquí em dirigirà a l'altre bloc que jo ja tinc creat de matemàtiques. I fins aquí el tutorial de com construir un blog. Ara l'únic que falta és començar-lo a omplir de continguts. Espero que us hagi anat bé.